Estem dins de Port de Barcelona. Jo soc la Núria, de Capamar. Capamar és una associació de famílies de pescadors de la Barceloneta. Per mi, fer país és trepitjar territori, conèixer territori i menjar el territori. Col·laborem en Fem País perquè sabem que cuiden molt les experiències que ofereixen. Trobarà un espai únic a la Barceloneta. Podrà veure les barques, com arriben, el peix que descarreguen, la captura del dia, us ensenyarem com funciona, la llotja. Aquesta és la llotja. Anem a veure quan treuen per la gamba. El cap de llotja l'està posant a 100 euros, ¿vale? I ara comença a baixar. A mi el que més m'ha agradat és la feina que fa aquesta associació de famílies de pescadors, Capamar, el canvi que està havent-hi en al Port de Barcelona. La Núria ho ha explicat superbé. La veritat és que hem après un munt de coses i hem pres consciència de tot aquest món. Vinga, salut, noies! De Barcelona, no? Salut!